Obrim la que serà tercera i última hora d'aquest Penedès en xarxa de dilluns amb la secció de l'Institut d'Estudis Penedesencs, que avui ens acosta la Lourdes des de Domenys Ràdio. Molt bones, doncs sí, efectivament, és el torn de l'Institut d'Estudis Penedesencs i per mi és un honor doncs estrenar-me amb el seu nou president, que és el Ramon Arnabat. Molt bon dia, Ramon, com estàs? Hola, molt bon dia. Molt bé, content d'assumir aquesta nova responsabilitat de la presidència de l'Institut d'Estudis Penedesencs i doncs disposat a tirar endavant amb tota la tasca que s'ha vingut fent i que ha fet excel·lentment la meva antecessora, la Dolors García. Déu-n'hi-do, la feinada. A més, tu ets un home que, si no tinc mal entès de l'última vegada que et vaig entrevistar, que no para quiet. Sí, tinc aquesta mala costum d'intentar treballar, a part de professionalment amb la meva feina com a historiador i professor, doncs amb el compromís social, en definitiva, i cultural amb el nostre Penedès. I, per tant, aquesta és una, diguéssim, una tasca més en aquesta direcció. Doncs enhorabona i segur que anirà genial. I escolta, anem per feina. Hem passat un Sant Jordi meravellós i on l'Institut d'Estudis Penedesencs ha tingut molt a dir, no? Sí, la veritat és que en aquests anys de pandèmia l'activitat doncs s'ha ralentit força i també tota la gestió de publicacions doncs ha costat, no? Però bé, ha coincidit que per aquest Sant Jordi que hem acabat de celebrar teníem sobre la taula doncs tres llibres, noves publicacions de l'Institut, que són resultat doncs dels dos anys anteriors i en els quals doncs ocupen un ampli ventall de temàtiques i d'aspectes que poden interessar doncs els penedesencs i penedesenques. I quins són aquests llibres que la gent pot començar ja a gaudir? Nosaltres hem publicat tres llibres. Un llibre és d'un seminari d'història que vam fer que parlava sobre els conflictes al Penedès, des de la prehistòria fins a l'actualitat. Un altre és el que fa referència als americanos, a la presència de penedesencs a Amèrica, que fan negocis a Amèrica, però sobretot estudiat des del punt de vista de l'intercanvi de cartes que es feien entre els que marxaven i els que es quedaven. I el tercer llibre que hem publicat és sobre els alcaldes de la Segona República a Vilafranca del Penedès i que ens serveix per conèixer doncs, més a fons tot el que fa referència a aquest període de la Segona República. Per tant, tres temàtiques totalment diferents, que abasten diferents aspectes, diferents àmbits geogràfics, i, si et sembla, et vaig presentant un a un. Sí, perfecte. Molt bé, doncs aquest llibre dels conflictes és un llibre col·lectiu, hi ha unes 20 aportacions de l'Alt Penedès, del Baix Penedès i del Garraf, de diferents èpoques històriques, però que tenen com a punt d'unió diferents tipus de conflictes que s'han donat en aquest territori del Penedès al llarg de la història. Conflictes a vegades entre famílies, conflictes de caràcter social, conflictes de caràcter polític, conflictes de caràcter cultural, de caràcter econòmic, etc. I llavors, a partir de l'anàlisi d'aquests diferents conflictes, veiem com la societat penedesenca s'ha anat formant, a vegades col·laborant, a vegades en forma de conflicte, però tant la col·laboració com o la cooperació com el conflicte han ajudat a avançar en aquest sentit, sobretot en una direcció que és l'ampliació de drets per les persones i els col·lectius. No? Si ens situem doncs, a l'època medieval, aquests drets estaven molt restringits i han estat a través d'aquests conflictes, d'aquestes mobilitzacions de caràcter social, que a poc doncs, han aconseguit arribar a la situació on estem actualment, on gaudim d'una sèrie de drets individuals i col·lectius doncs, molt, molt importants. És un llibre, penso, molt, molt interessant i repeteixo, que trobaran exemples del Baix Penedès, de l'Alt Penedès, del Garraf i fins i tot alguns de l'Anoia. I a més que no deixa d'haver-hi conflictes, no? Sempre.
malauradament, sobretot conflictes greus com són les guerres en aquests moments que tenim aquí a Europa, doncs bé, aquest llibre també serveix per reflexionar que moltes vegades s'arriba al conflicte per a no haver posat les mesures prèvies per evitar-lo, no? I que tots els conflictes, encara que semblin molt greus i molt irresolubles, acaben tenint una solució que requereix de les dues parts enfrontades doncs certes concessions. No? I això és el que ens mostra la història. Sí, precisament t'anava a preguntar, perquè tu com a historiador, malauradament, sembla que l'únic animal que hi ha que ens ensopega quatre vegades sobre la mateixa pedra és l'humà, és l'ésser humà. Bé, sí, els humans som uns animals caracteritzats per la consciència i l'història i sembla que això ens hauria d'ajudar a progressar i a millorar i no caure en els errors del passat. Però veiem que en ple segle XXI, en llocs com a Europa, encara es produeixen guerres i conflictes que ens semblaven que ja havien quedat en la història del segle XX, no? I, malauradament, doncs, interessos polítics, interessos econòmics, geoestratègics, etc., fan que encara les guerres siguin presents. I el més perjudicial de les guerres és no solament la destrucció material d'edificis, de cases, d'empreses, la mort de milers de persones, sinó que signifiquen un endarreriment per a la gent que queda viva després d'aquest conflicte, no? Endarreriment econòmic, normalment endarreriment polític, etc. Per tant, les guerres no són mai, absolutament mai, la solució de res. Almenys això és el que ens sembla o ens mostra la història. Doncs a veure si aprenem, eh? Perquè Déu-n'hi-do. A veure si aprenem. També tenia en compte un altre element, que clar, aquesta guerra se'ns ha fet, és molt propera a nosaltres, ens sembla que és l'única guerra que hi ha al món, però de fet hi ha multitud de guerres al món actualment que ens queden més llunyanes i que per tant no els hi prestem tanta atenció com aquesta que està doncs, dintre de la nostra Europa. No? Uh-huh. Vull dir que això també ens ha de fer reflexionar que vivim en un món tan globalitzat que qualsevol conflicte que passa en qualsevol punt del món acaba provocant repercussions directes o indirectes just a l'altra banda, no? Ja siguin econòmiques o polítiques o estratègiques o el que sigui. Penso que hem de prendre consciència de que els éssers humans ja som éssers globals, malgrat que la nostra actuació es limiti a un àmbit geogràfic concret. M'agrada aquestes dues coses que has dit perquè sembla que moltes vegades amb el conflicte o amb la guerra de Rússia i Ucraïna haguem oblidat que hi ha moltes altres guerres que s'estan lluitant i que estan patint molta gent innocent, que al final els que acaben pagant són la societat, i que et sembla que no mirem amb els mateixos ulls, no? Que quan es toca més de prop, no? És curiós. Sí, hi ha diversos elements. Un és que ens toca més a prop, igual que ens va tocar doncs, la guerra de Iugoslàvia, que també era una guerra europea. I l'altre element és que hi ha hagut també tota una actuació propagandística per part dels estats i determinats mitjans de comunicació per fer-nos veure que aquesta guerra és especial, que aquesta guerra és diferent a les altres, i que la gent que fuig d'aquest país és diferent de la que fuig de la guerra que hi ha doncs, amb altres països en aquests moments. No? I malauradament nosaltres penso que hem de tenir una consciència com éssers humans, independentment de la pell que tingui el nostre cos o del color del nostre cabell o dels nostres ulls. M'encanta que hagis dit això perquè jo sóc de les... tinc amics ucraïnesos, tinc amics russos, I al final, és això, ens fan una propaganda als mitjans de comunicació. Malauradament, nosaltres tenim un altre avantatge, que en ser locals doncs, o comarcals no tenim aquestes pressions, però que fa que només mirem cap a un lloc. No? Semblem una mica rucs, no? Que et posen la pastanaga allà davant i és com que la resta no existeix. No? I tu, com a historiador, el tema de d'on vas, segur que
havies escoltat molt més, potser, que jo, que em va agafar de nou, no? Sí, la veritat és que aquest conflicte d'Ucraïna provocat per la invasió de Rússia és un conflicte que, si el volem entendre, més enllà de criticar o situar uns bons i uns dolents, ens hem d'anar com a mínim a la caiguda de la URSS i els acords que es van prendre en aquell moment i que no han estat respectats per l'OTAN. Tota una sèrie de qüestions que ens haurien d'ajudar a entendre que és un fenomen més complex que una lluita o un enfrontament entre uns bons, que són els ucraïnesos, i uns dolents, molt dolents, que són els russos. Ucraïna tampoc és un país unificat des del punt de vista cultural, religiós i polític. Hi ha unes zones que són russòfones. Fins ara, amb aquestes zones russòfones, no se'ls havia respectat els acords de Minsk, que s'havien firmat el 2014, etc. Repeteixo que en cap cas això justifica cap invasió, ni menys la declaració d'una guerra d'un país cap a un altre, no? Però que si volem anar més enllà del dia a dia i volem entendre per què passen i, per tant, posar les bases perquè això se solucioni, hem d'anar una mica més enllà de veure blancs i negres. No, m'ha encantat perquè, mira, poca gent he trobat que, i més tu que saps molt bé del que parles, que parli d'aquesta manera i que no digui no, és que el culpable és X, no? O el dolent, dolentíssim, és un i l'altre són els bons. Jo sempre dic que en una guerra no hi ha bons ni dolents, les dues parts són responsables o corresponsables, no? D'arribar a un final que ningú volíem ni ningú esperava o no volíem esperar, millor dit. I m'ha agradat molt el punt de vista que li has posat i mira. Molt bé. Gràcies. Molt bé. Ja dic, vull deixar-ho clar, perquè a vegades hi ha confusions en aquestes coses, que aquí hi ha un invasor, que en aquest cas és Rússia, però això tampoc ens ha de portar a desqualificar tota la població russa, perquè hi ha població russa que s'està manifestant en contra de la guerra i que està prenent o anant a la presó per estar en contra d'aquesta guerra, no? Mm. Per tant, l'actitud que hem tingut a Occident de dir tot l'ucraïnès és bo i tot el rus és dolent és un error històric, perquè com a europeus, tant la cultura russa com l'ucraïnesa ens interessa. No, una altra cosa és que ara hi hagi un conflicte determinat, no? Mm. Bueno, bé. Sí, m'ha agradat molt el tema. Anem amb els llibres, perquè no et deixaré temps, literalment. L'altre llibre és sobre els americanos, el Penedès, però és un estudi fet a partir de la correspondència entre les cartes que s'enviaven als americanos, els que sortien a fer negoci a Amèrica, i les famílies que quedaven aquí, no? Uh-huh. I això ens permet veure, per una banda, la història de la filatèlia, perquè moltes d'aquestes cartes són anteriors al servei de correus, per tant, com funcionaven mitjançant, quin sistema funcionaven aquestes comunicacions, quin tipus de segells utilitzaven, quant de temps tardaven, etc. Però també ens serveix, sobretot, per conèixer què es dedicaven aquests americanos, què és el que feien, per què havien sortit d'aquí, què aspiraven a trobar allà, com eren rebuts, per part de les famílies que es quedaven aquí, les notícies que venien d'allà, a quines activitats es dedicaven, etc. No? Per tant, ens dona una visió molt quotidiana d'aquests americanos que sempre hem vist com aquelles persones que es van enriquir a Amèrica a través dels negocis diversos. Ara ens donen aquest llibre una visió, repeteixo, més quotidiana, més del dia a dia, dels esforços que això significa, de deixar clar que no tothom que va a Amèrica triomfa, sinó que hi ha gent que se n'ha de tornar amb els braços buits o fent altres feines que no es pensava que podia fer, etc. Per tant, ens donen una visió molt quotidiana dels americanos. Uh-huh. I el tercer llibre que presentem, que està centrat a Vilafranca, però jo penso que és un llibre que interessa a tothom que tingui interès per la Segona República, que és basat o fonamentat
en els alcaldes que va tenir Vilafranca, els 8 alcaldes que va tenir des de l'any 31, que va començar la República, fins l'any 39, que va acabar la Guerra Civil. I, sobretot, el que és interessant d'aquest llibre és que, més enllà de la figura dels alcaldes, el que es destaca és la gran feina que va fer l'Ajuntament de Vilafranca, en aquest cas, però que van fer tots els ajuntaments durant l'època republicana. Una gran feina en educació, una gran feina en cultura, una gran feina en urbanisme. Els primers plans d'urbanisme que es fan a les capitals comarcals, com el Vendrell, o com a Vilafranca o com a Vilanova, són de l'època republicana, o els grans feines que fan en intentar establir un sistema d'hisenda pública municipal i d'uns tributs que siguin equitatius, perquè fins aquell moment doncs, les èlits havien controlat els ajuntaments i havien distribuït els impostos com a ells els interessava. No? Per tant, hi ha tots uns camps d'actuació, més enllà de les grans idees de la República, en el dia a dia de la gent, que els ajuntaments van tenir un paper fonamental. I això es dedica fonamentalment i bàsicament a aquest llibre. Sembla que tinguem com molt llunyà, no? Tot el que seria els alcaldes de la Segona República, però no han passat ni 100 anys, no? No, ho tenim molt llunyà per diferents raons. I la principal és que el franquisme, que va durar 35 anys o 37, va posar una barrera de la societat, sobretot de les generacions que hem nascut ja a la segona meitat de l'època franquista o final del franquisme o ja amb democràcia, que ha intentat o va intentar esborrar tota la importància que va tenir la Segona República. No? I això ha fet que hi hagi moltes confusions. Per exemple, periòdicament se celebren els 20 anys o els 30 anys d'ajuntaments democràtics. Sí. Com si els ajuntaments democràtics haguessin començat el 1979. I això no és veritat. Els primers ajuntaments democràtics que tenim a Catalunya són del 1934. Per tant, els del 1979 són els segons ajuntaments, però els primers democràtics, quan van poder votar homes i dones per elegir alcaldes i regidors, van ser el mes de gener de 1934. No? I hi ha moltes coses que estem fent avui en dia que en realitat són una còpia del que es va fer. Per exemple, tots els temes relacionats amb la reforma educativa, amb els temes educatius, moltes coses dels que es van fer i experimentar durant la Segona República s'estan aplicant ara a l'ensenyament. El paper important de les biblioteques l'estem recuperant ara. La igualtat de drets entre homes i dones l'hem recuperat també ara. És a dir, el franquisme va significar un tall material per la repressió i un tall cultural per els temes de la cultura, de la ideologia, etc., que han impedit veure o conèixer a fons aquesta primavera republicana que va tenir el nostre país i el nostre Penedès. Escolta, ens queden minutets escassos. Quins actes teniu previstos properament? Bé, properament, el principal acte que tenim previst són una sèrie d'activitats relacionades amb el patrimoni immaterial que farem a Igualada durant els finals d'abril i començaments de maig, i la presència i la participació en el Recercat, que és la trobada de centres d'estudi, que es fa el primer cap de setmana del mes de maig, precisament a la ciutat d'Igualada. No? Aquestes són, diguem així, les properes actuacions de l'Institut. I a nivell de junta, amb aquesta junta renovada, ja heu començat a treballar o encara és molt d'hora per saber cap a on anireu? Bé, és una junta que hem començat a treballar, ens hem començat a reunir, precisament una de les primeres coses que ens estem plantejant és com encarem doncs, aquest futur de l'Institut i sobretot aquest primer any d'aquesta nova junta. Per això encara necessitem uns 15 dies més per acabar-ho de definir i tirar endavant i poder-ho explicar doncs, de forma
obert a tothom. Diguem que estem en un període de reflexió per anar preparant totes aquestes línies d'actuació, que bona part serà continuar doncs, en la bona tasca que s'ha vingut fent fins ara. Doncs Ramon, ha estat un veritable plaer tenir-te avui al Penedès en Xarxa i d'aquí un mes doncs, tornem a parlar-nos. Molt bé, d'acord, doncs fins d'aquí un mes. Moltíssimes gràcies, una abraçada. Adéu.